Senyores i senyors, bona tarda, benvinguts al Museu d'Arqueologia de Catalunya. Els dono la benvinguda en nom de la institució i en nom del director, que excusa la seva absència perquè tenia altres obligacions fora de Barcelona i aleshores no pot ser en aquests moments entre nosaltres, però sí que m'ha assegurat que vindrà aquí a acompanyar-nos abans que acabi la sessió. Com vostès saben, perquè són aquí, començarem ara una taula rodona sobre l'art del megalitisme i les darreres novetats de les estàtues Menhir. Ens acompanyen aquí a la mesa el senyor Ramon Vinyes, Pablo Martínez i Joan López, de l'IFES de Tarragona, Universitat de Barcelona i Universitat de Lleida, que ens debatran sobre aquest tema amb la intervenció de tots vostès, si volen. I ara, com que el temps és hort i el temps apreta, sense més preàmbuls, passo la paraula als ponents. Moltes gràcies. Bé, bona tarda. Primer que res, agrair al Museu d'Arqueologia de Catalunya en nom de l'Andreu Moya i del grup d'investigació prehistòrica que han dut a terme aquest projecte del Regues de Seró la invitació a participar en aquesta taula rodona. També ha dit Patrick que va comptar amb la nostra col·laboració. Bé, jo els parlaré de les novetats a Catalunya Occidental dels darrers anys en quant a l'estatuària megalítica i intentaré plantejar algunes de les reflexions o dubtes que puguin donar peu a la participació de tothom. La xerrada se centra en els Regues de Seró. És un dolmen que va ser descobert arran de la construcció del Segarra-Garrigues l'any 2007 i, tot i que, com veuen, va ser parcialment malmès, el primer que cal assenyalar és que va aparèixer a uns 4 metres sota terra del nivell actual, al fons d'una vall, el riu Senill, un afluent del Segre, la qual cosa ja és sorprenent en aquestes contrades, i un cop netejat el que ens vam trobar era això, un dolmen, en aquest cas un dolmen pirinenc, després explicaré per què, i parcialment seccionat amb algunes de les lloses que el conformaven arrencades, però que va permetre la interpretació global de totes maneres. A l'interior de la cambra funerària, encara tot i que remenades, es conservaven restes de dos enterraments almenys, amb els aixovars i algun vaset d'ofrena conservat. Els aixovars eren els típics de tercer mil·lenni, epicampaniformes, campaniformes pirinencs, regionals, puntes de sageta, maletes peduncles, botons piramidals de petxina, botons d'os, etc. La calibració va ser coincident, la datació radiocarbònica va ser coincident amb el material ceràmic i ens donava unes dates de funcionament aproximadament entre el 2800 i el 2000 abans de Crist. Fins aquí tot normal. La primera sorpresa va ser que estant en funcionament el dolmen, en un moment donat va ser violat i condemnat perquè no tornés a fer-se servir mai més. L'excavació va poder recuperar... Què passa? El que falta és això. S'ha apagat? Sí.
Sóc innocent. Que això havia d'estar connectat. Aquest? Sí. No, aquest és per això. Ah, vale. No s'ha parat l'Oriol. Sí. Bé, doncs, mentre se carregui. Deia que la primera novetat va ser que en un moment donat del seu funcionament el dolmen va ser violat, parcialment destruït, perquè hi ha les traces de que es va treure la llosa d'entrada, i segellat perquè no tornés a fer-se servir mai més. Això ja és, diguem-ne, quelcom sorprenent, i podria obrir un debat sobre, veus, per què es va produir aquest fenomen, però com que l'objectiu d'aquesta xerrada, d'aquesta taula, no és això, aniré al que realment interessa. La segona novetat va ser que el dolmen havia estat construït reaprofitant un seguit d'estàtues menhir que estaven decorades al 100% per totes les cares i que vam poder veure posteriorment que es tractava no de motius geomètrics sense cap sentit, entre cometes o de sentit, sinó que eren representacions figurades de vestimenta. Entre això d'una banda, d'altra banda, vam poder veure també que una de les estàtues havia arribat a fer fins a 7 metres d'alçada. Aquesta es va partir en 4 trossos i es va utilitzar per construir la cambra. No va ser una trencadissa aleatòria, es va fer a consciència mesurant el lloc que havia d'ocupar el fragment de l'estàtua menhir dins de la cambra. I una altra segona més petita, d'uns 2,60 m, va ser partida en 2 trossos i col·locada en el cròmlec que delimitava la cambra pirinenca. Vist que una de les lloses era molt més baixa que les altres tres, vam poder deduir que no es tractava d'un dolmen normal, sinó del tipus cambra pirinenca, que com saben, que la seva particularitat és que tenen una llosa més baixa en la zona d'entrada per deixar una finestra a través de la qual es van fent les inhumacions successives. Això és significatiu perquè fins ara es considerava que aquests dòlmens tenien una cronologia molt més recent i aquí veiem que almenys també des de començaments del tercer mil·lenni ja comencen a construir-se. L'aparició d'aquestes esteles, és una llàstima, d'aquestes estàtues menhir que no les puguem veure, va constituir d'altra banda la punta de l'iceberg per veure que no eren úniques en la regió i que en la zona del Solsonès i al sud del Bages existien, fruit d'excavacions antigues, altres fragments d'estàtues menhir similars que permeten parlar d'un grup escultòric singular que hem batejat amb el grup escultòric de Seró. D'altra banda, els paral·lels que han pogut anar cercant arreu de la península o a Europa no tenen cap o no existeix això està mort. No existeix cap paral·lel igual i això doncs dona més rellevància encara amb aquestes estàtues menhir. D'una banda, la més gran és la més alta que es coneix en aquests moments a Europa, d'altra, en conjunt, doncs, permeten parlar d'un grup escultòric. Quina cronologia té aquest grup escultòric? Bé, aquest és el problema més important i que després podem debatir.
D'una banda, sabem que és anterior al 2008, que les estàtues menhirs són anteriors al 2800 perquè van ser reutilitzades per la construcció de la tomba. Quan més antigues? No ho sabem. Doncs no ho podem saber, però el que sí hem vist que el fenomen pot remuntar-se molt més antic del que pensàvem. També reprenent recerca, vam observar que en el grup del Solsonià del Neolític Mig ja hi havia, en algunes de les cambres solsonianes, hi havia estàtues o esteles antropomorfes reaprofitades dins de o en la construcció de la cambra solsoniana. Si el solsonià, una en concret que està datada a la costa dels Garrics de Cavallol, és data anterior al 3500, doncs aquestes estàtues menhir podrien, no dic que hagi de ser obligatori, però podrien començar a funcionar fins i tot a començaments del quart mil·lenni abans de Crist. D'altra banda, plantegen un altre tema que podem discutir després, i és com era aquest monument inicial, quina funció tenia. Normalment, el megalitisme no funerari, que cada vegada s'està veient que existeix aquesta etapa, no sols a la península, sinó a Europa, de construccions de grans menhirs i altres monuments similars, sense funcionalitat funerària fins i tot a començaments del 5è mil·lenni, doncs la funcionalitat, dic, d'aquests monuments primigenis és una cosa a debatre, en la mesura que potser caldrà interpretar-los. Sempre s'ha dit que són llocs de reunió, llocs cerimonials, però caldrà interpretar-los a nivell territorial per veure si aquesta atracció, per dir-ho així, ritual, té un abast més enllà de la zona estricta, com normalment tendim a mirar, en la qual són erigits. Deixo el tema aquí, després, si un cas, si podem veure les imatges, les passaré, i si no, ho debatrem després. Pablo? Tornem a carregar? Ah, no. Ah, és el mateix ordinador. Sí, el pas de cap de l'alimentació és el que no. Perquè si de cas és millor que passi a les dues per qui pensa que hi ha un cap de Sí, és una llàstima no veure les imatges.
plasmada. Bueno, ens havíem quedat veient les evidències de la, condemnació. El que us deia, en la cambra i en el cromlec ja estaven reutilitzades diferents esteles. Per reutilitzar-les es va trencar les que existia, que es veuen inclús les, detalls de les traces de fractura i com els esclats van ser fins i tot aprofitats per falcar algunes de les lloses. I els que us comentava, l'estàtua més gran es va utilitzar per fer la cambra, veient la llosa més petita a l'entrada, i l'estàtua més petita va ser partida en dues. Existia una tercera estàtua que era monolítica amb un seguit de gravats no de la, diguem-ne, de la categoria o de la qualitat estètica que les altres, eren més incisions, que en teoria recorde, bueno, en teoria, la pràctica recorde com una mena d'esbós, d'esquema de les estàtues del grup de la Ruergue i de l'Alt Llenguadoc a l'altre cantó dels Pirineus. No? Pues, veuen la foto de comparació, la Sivella, el Baldric, amb l'objecte, la representació esquemàtica de les cames, etc. Les altres dues tenien motius redundants, per una banda retícula, una mena de retícula, i per altra motius en zigazaga o espina de peix, que bueno, van poder interpretar gràcies a que una de les estàtues tenia la representació figurada d'una civella de cinturó amb el cinturó, de la qual hi penjava una mena de faldó, en la qual ens indicava que era una sola peça, o perquè alguns dels altres quatre fragments també tenien connexió física. Analitzat els tres elements en detall, llavors es podia veure que existia una estratigrafia, per dir-ho així, en la vestimenta, en la qual per sobre del cos hi aniria una mena de túnica teixida amb, aquest sistema de ziga-zaga, per sobre de la túnica el cinturó, i a l'esquena una tercera prenda, que interpretem com una capa, que cobria túnica i cinturó. Les capes, d'altra banda, bueno, amb això vam poder veure quina era la part anterior i posterior, i altres detalls que mostraven una iconografia similar en les dues peces era que, per exemple, la capa en la part de baix presentava una altra textura que repetia. Detalls com inclús en l'estàtua més ben conservada es va intentar representar un plec a l'esquena i potser una reconstrucció hipotètica de com podia ser l'altra que havia estat escapçada en el seu moment del reaprofitament. Tenim en compte que la conservada és pràcticament semicircular, doncs si reproduïm hagués pogut ser així o no. Però existia una dualitat o quelcom que els diferenciava. L'estàtua més gran de 7 metres en la part anterior presentava altres elements, com veuen en detall en la part baixa, doncs com existeix aquesta mena de... perdó, jo me sento. Existeix aquesta divergència, o en la part superior també n'existeix una altra. Igualment, entre una i altra hi ha una tercera franja llisa. Això ens permet pensar que s'ha volgut representar també un vel que potser la túnica tenia, està ajuntada amb una tercera peça i que esquemàticament en la part superior es representava una diadema. Bueno, això, com deia, no té paral·lels precisos a la península, tot i que existeixen esteles tant en l'art megalític parietal com en esteles de totes èpoques o d'èpoques imprecises amb diademes o amb motius amb ziga-zaga.
existeixen en àmbits com per exemple amb les plaquetes calcolítiques del sud d'Andalusia i Portugal, representacions de vestimenta també amb aquesta decoració. Existeix teixit conservat al túmul dels Pixars que també podria, que també representa això, o en el túmul de Pedralta a Portugal és l'únic lloc on hem trobat una representació en forma de T que recorda una mica l'estàtua que havíem parlat. A Alemanya, a Itàlia, a la Bretanya francesa, hi ha zigazagues, però com dic, no tenen res a veure. O inclús a la zona dels Alps hi ha els gravats d'Òssimo, Valcamònica, i estàtues també amb representacions a la part posterior de capes que tenen una tercera. Això serien els elements, diguem-ne, que hem trobat propers, que estan presenten una factura similar a la dels Reguers de Seró i que permeten parlar de l'existència d'aquest grup escultòric. No són troballes antigues de mossèn Serra Vilaró o aquesta gran estela de més de 3 metres, el Roc de la Mare de Déu, que encara ara s'utilitza com un altar. I troballes més lluny, com a l'Arbolí, que també presenten un cert parentiu, i fins i tot una estela amb decoració ibèrica, que bueno, una estela, és una placa en fet, que tot i tenir la decoració ibèrica presenta aquests motius que poden ser perdurats o reaprofitats. I fins i tot en les troballes de la Cova del Bosquet ben conegudes, doncs tenen, i més antigues, tenen una cronologia similar. Quin tipus de monument? El que deia. No pensem que siguin menhirs isolats que formaven un conjunt, perquè a part de les decorades n'hi havia altres sense decorar, que podrien estar renglerades o podrien estar formant groblecs, però de fet en els últims anys a Catalunya en Josep Tarrús ha posat de manifest, ha recuperat alguns de... Són les tres úniques que hi ha, bueno, potser el Pablo té novetats, representa... monuments que no tenen una aparent funció funerària, el de Mas Valet a la Jonquera, Pins Rosers a Llinars o el dels Estanys a la Jonquera. I el que deia, pel que fa a l'origen, doncs tenim dins del món del Solsonià estàtues antropomorfes amb alguna decoració primària reaprofitades en cistes. Tenim troballes sense datació, també molt conegudes, com l'estela de Llanera o les pedres decorades de Passanant, que semblen recordar més un altre ambient més atlàntic, i després un renquill de grans lloses similars, sense de, o amb normalment sense decoració, que l'únic que fan és evocar que ha existit una estatuària i que esperem que algun dia puguem anar precisant, no? Recuperant coses. A Andorra també hi ha hagut treballs que han recuperant informació del segle XIX, on hi ha fotos i gravats de grans menhirs en diferents valls, a l'Alt Urgell, aquest ja més conegut del menhir de Cantó, aquest d'Isòvol que alguns interpreten també com antropomorf, o fins i tot a la Cerdanya una llosa que podria també representar una estela d'aquestes capçades. Com dic, els elements de debat estan oberts, només per cloure, que no ho he dit abans, si volen visitar les esteles, els convidem a assistir al Centre d'Interpretació de Seró, que es va inaugurar el 2013, Seró Espai Transmissor, on, a part de tota l'explicació, les podran gaudir in situ. I ja està. És el teu.
Bé, primer de tot vull agrair la invitació de Dit Patri, que són els que organitzen inicialment l'exposició i aquesta idea de muntar aquestes jornades, aquesta taula rodona amb tema de l'art megalític i amb el tema aquest de les novetats de les estàtues menhirs, no? De l'estatuària megalítica aquí a Catalunya. Segurament repetiré algunes cosetes que ha explicat ja el Joan abans, però bueno, no hi ha problema. Jo he intentat, ell ha explicat l'estatuària megalítica de la zona del Segre Solsonès a partir del descobriment de la cista de Regres de Soró. Jo darrerament, una mica per casualitats, he estat treballant més l'estatuària a la zona del Vallès Oriental, però com penso que ja portem uns anys explicant tot això, he volgut fer una altra cosa diferent i no m'he fixat només a explicar el que és l'estatuària del Vallès Oriental, sinó una mica preguntar-me quina és la feina que falta encara per fer, quins són els dubtes que hi ha, quina és la investigació que estem fent avui dia, tota aquesta feina que estem fent, aquesta recerca que estem fent, no? per on va. No? Bueno. Aquest és un mapa que sortia en una publicació de l'André Dana l'any 2002, de tota l'estatuària megalítica d'Europa. Com veieu, Catalunya està buida, no hi ha res, està en blanc. Això es deu perquè totes aquestes descobertes venen a partir de l'any 2004, a partir de l'estàtua menhir de Cal Estrada, que la teniu aquí exposada a l'exposició, teniu la rèplica. Doncs el 2004 comença una mica tot això. El 2007 després ve Regres de Soró, el 2009 el Pla de les Pruneres, i arrel d'aquestes descobertes també l'equip del Segre Solsonès es posa en contacte amb els que estem treballant a la zona del Vallès i comencem a fer recerca i investigació i hem aconseguit, penso, anar una mica més enllà i us explicarem part de tota aquesta recerca que estem fent. Bé, a dia d'avui ara utilitzem aquests mapes, això ja són els que estem publicant. Aquí ja tenim Catalunya marcada amb una zona on hi ha molta estatuària megalítica i a part de tota Catalunya, concretament a la zona del Segre Solsonès, amb el nom de Seró, on tenim aquest grup que on es concentra un gran número d'estàtues menhirs. Bueno, aquí començo una mica amb les novetats o la investigació a dia d'avui, tal com estem. Jo he tractat de fer una mica una classificació, evolució de l'estatuària megalítica tal com l'entenem amb els darrers anys, amb les darreres investigacions que estem fent. Això és un treball que vull fer amb els companys de Seró i que penso que es pot treballar i es pot aprofundir més. Jo aquí dono unes pinzellades. Vale? Bueno, tenim dues zones on tenim una concentració d'aquesta estatuària, la zona del Segre Solsonès, tot això d'aquí, on hi ha aquesta gran quantitat de figures, i la zona del Vallès Oriental, i després algunes peces que estan una mica així aïllades, com serien aquí a la zona de Prades, Passanant, aquí a l'Alt Urgell, aquí a l'Alt Empordà. Bueno, doncs la primera incògnita, el primer problema que veiem és que d'alguna manera a la zona de l'Empordà ha d'haver molt més del que hi ha, del que sabem que hi ha. Això no, tampoc és una falta d'investigació, perquè d'alguna manera potser el company Pep Tarrús i els seus companys és un dels equips que més ha treballat el tema de megalitisme aquí a Catalunya. Llavors, bueno, pot ser casualitat o pot haver alguna causa, alguna cosa, algun secret que ens fa que encara no haguem trobat allà
el que deu haver. Però pensem que segurament en tota aquesta zona del Alt Baix Empordà i la selva, doncs aquí hi ha d'haver moltes més figures que no pas les que encara no s'han trobat. D'alguna manera, doncs, és el mateix que ens ha passat fins ara al Vallès Oriental i als Segres Oltoners. Fins al 2004 no hi havia res, hi havia quatre pedretes amb alguns gravats, però que no les teníem identificades com a tals, i fins que hem descobert aquestes peces hem pogut identificar, hem trobat les que hem trobat i hem identificat les que teníem abans que sabíem que existien, però doncs ara sabem que són estàtues menhirs. Bueno, he fet una classificació amb tres etapes del que seria aquesta estatuària megalítica. Això una mica estava ja presentat amb un treball que havia fet pel Cipsela amb el Joan i l'Andreu el 2010, on explicaven que tota aquesta estatuària megalítica decorada que ens arriba, que veiem al grup de Seró aquí a les Cistes Regues de Seró i després al Vallès amb Cal Estrada del Pla de les Pruneres, que aquestes són les últimes, les que estan decorades i s'identifiquen prou bé. Però anteriors també hi han coses que són molt interessants. Doncs, bueno, inicialment jo he proposat d'anomenar un seguit de peces menhirs protoantropomorfs, que serien uns menhirs que tenen algunes característiques que ens fan pensar que volen ja simbolitzar alguna figura humana, i després hi ha les protoestàtues menhirs, que ja tenen una sèrie de treball i de feina feta sobre les superfícies que són els precedents d'aquestes estàtues menhirs decorades. Vale, aquí són els 5 punts que treballaré o que explicaré una mica perquè per seguir un ordre jo mateix i vosaltres. Aquesta classificació, evolució de l'estatuària megalítica, a mi em ve una mica al cap que jo, nosaltres amb l'Andreu i el Joan vam anar fa 2 anys a un congrés a Sant Pons, Sant Pons de Tomieres, allà al sud-est de França, on ens vam trobar tot un munt de companys que treballen també aquestes coses, i jo vaig poder parlar amb 2 companys francesos, que eren el Michel Maillet i el Gabriel Rodríguez, que em parlaven que ells tenen allà una sèrie de figures, una sèrie de menhirs, que tenen una mica de treball, que no tenen tota aquesta decoració de les estàtues menhirs, però que ells, bueno, les anomenen protoestàtues menhirs. Bueno, això, a mi de seguida, jo vaig lligar amb això, amb algunes de les peces que tenim aquí a Catalunya, que penso que és el mateix, i bueno, arrel de fer algunes investigacions en bibliografia, doncs em vaig trobar amb aquest treball del Grosjean, aquí està posat malament el cognom, vale, que ell descriu, és el mateix que tenim també aquí. Ell fa una classificació i descripció de menhirs estatuamenhirs a la zona de Còrsega, que no serien exactament el mateix, perquè allà la seva estatuària és sobretot tota aquesta part de la dreta que veieu, és de l'edat de bronze, però tots aquests precedents que hi ha aquí molt possiblement siguin neolítics també. Vale, doncs des dels menhirs simples, amb diferents formes, mides i tot el que hi hagi, sense cap mena de treball, doncs passen a fer una selecció, a ser uns menhirs protoantropomorf, unes protoestàtues menhirs i després ja totes les estàtues menhirs decorades. Bueno, doncs aquí es tracta de fer el mateix. Menhirs protoantropomorf, doncs, costa dels Garrics de Cavallol. És aquesta estela que està tombada a 3 o 4 metres al costat del dolmen que està allà a Pinell, al Solsonès, que si la posem d'en peus, quedaria així, amb aquella punta amb el que estaria una mica retallat, segurament, que vol simbolitzar el cap. Bueno, aquesta peça, aquesta estela, seria molt interessant de recuperar perquè té gravats, està decorada i s'està perdent tot això, s'està trencant, s'està escardant, bueno, seria molt interessant de poder recuperar perquè si no és informació que perdem. Una novetat que penso és important, també el Vallès Oriental, Cal Estrada, és aquest jaciment que està darrerament sortint
una altra vegada als diaris i a la tele, doncs el 2012 vam estar fent una sèrie de sondejos per determinar si el jaciment que havíem excavat fa 10 anys era més gran del que s'havia excavat, i vam poder comprovar que sí, se van trobar algunes restes. Llavors s'ha fet una excavació, que jo vaig fer els primers treballs inicials i després ho ha portat un altre company, que és el Jordi Roig, de l'empresa de Rao. Bueno, jo vaig poder documentar amb les meves feines una alineació de 15 menhirs, dels quals amb una rasa que hi aniria per aquí, amb aquesta, això correspon a una rasa feta amb màquina, que passava, aquesta rasa passava entre l'11 i el 13. Bueno, la rasa es va fer abans de trobar tot això. Jo el primer que vaig fer va ser la rasa. Amb la rasa vaig trobar aquest menhir petitó, això fa uns 70 centímetres, i com penso que podeu veure, no és un menhir qualsevol, és alguna cosa simple. És una pedra, primer, que està seleccionada perquè té aquesta cara d'aquí, a la part superior, té tot això pla, és un tall natural, és una pedra que es van trobar que tenia aquest tall, i això la van seleccionar, i després a la part inferior l'han retallat per tots els quatre costats, per les tres dimensions, per clavar-la al terra. Jo me la vaig trobar clavada al terra. Doncs això seria un menhir protoantropomorf. Jo ho classificaria així. Ara, amb l'excavació que ha realitzat aquest altre company, esperem que hagi pogut documentar bé tota aquesta alineació i hagi trobat matèria orgànica per poder datar tot això. Amb això penso que es podrà datar i es podrà contextualitzar bé. Vale, aquesta segona fase, aquest segon moment de l'estatuària, les protoestatues menhirs. Això també ho explicàvem en l'article del Cipsela, que explicàvem uns precedents de tota aquesta estatuària. Si sabíem que aquestes esteles de Saró tenien aquesta part superior en forma de semicercle, decorat, i nosaltres ja vèiem, sabíem que existien aquestes peces, doncs clar, era fàcil pensar que això és el precedent d'aquella estatuària, això és la fase anterior. Són pedres que estan seleccionades perquè tenen unes dimensions i una morfologia, i que es treballen, es repica tota la superfície. Aquí veieu dues fotos de la superfície repicada, es veu molt bé que han estat repicant amb martells de pedra per deixar-les planes, per fer-los la pell. Després, com és una primera fase, encara no les decoren, però li fan tot això. Bueno, doncs, com aquestes, en tenim més, i no només al Solsonès. Vale? Aquí la pedra fita de Suera era coneguda, però tenim, jo penso que podem classificar com a protoestatues menhirs una sèrie de menhirs que fins ara s'havien considerat menhirs simples, però que tenen tot aquest treball a les superfícies. Són menhirs que estan treballats, que tenen superfícies planes, repicades, treballades, amb la part superior com a semicercle, de vegades un semicercle perfecte, altres vegades no tan perfecte, però sí que estan treballats. Doncs això és el precedent, això penso que es pot classificar com aquest precedent d'aquestes estàtues menhirs. I després doncs, ja tenim tota l'estatuària analítica, decorada, preciosa, que estem trobant aquests darrers anys. Aquestes dues serien de la zona del Vallès Oriental, la de Cala Estrada i la de Pla les Pruneres. Això penso que està ja publicat ja des de fa uns anys i és fàcilment consultable per internet, a qui li pugui interessar. A la zona de Saró, a la zona del Segre Solsonès, tenim les altres estàtues que ha explicat abans el company, el Joan. Aquí una mica l'única novetat és que hem fet la fotogrametria, de la Mare de Déu, on d'alguna manera encara està ja plantat com aquell altar, però ara podem una mica ja utilitzar aquestes tecnologies
noves per poder fer tota aquesta documentació d'aquestes pedres. Aquella pedra que reclama la Déu per la part del davant, que actualment és la que està sota, estava totalment decorada com la de Saró, i s'està perdent. Està trencada, té esquerdes, i la part decorada és una superfície mil·limètrica que s'està bufant i s'està perdent. I seria interessant que des de les administracions o qui sigui, doncs, faci una feina de poder intentar recuperar això abans de que ho perdrem, perquè no perdem tota la informació. De la mateixa manera que, que l'altra cara ja l'hem perduda, però companys com el Jaume Bernades, del Museu de Solsona, hi recorda que de petit aquella decoració es veia amb aquesta cara. Bueno, el segon punt que vull una mica treballar és l'origen d'aquesta estatua megalítica. Sempre es parla de hi ha com dues línies, no? Una evolució pròpia, això neix aquí, es crea aquí i es va evolucionant aquí, a Catalunya, o és una cosa que ve des de l'exterior. Bueno, el punt 1 com a evolució pròpia seria tot això que he estat explicant fins ara. Penso que tenim bastant bé documentat que tenim tota una evolució interna, que una cosa que, bueno, des d'uns primers moments, a mitjans del quart mil·lenni, tenim unes primeres figures que comencen a tenir cert treball i que tot això es va treballant més, van canviant fins a aquesta estatuària ricament decorada. La segona versió, la segona possibilitat, és que això sigui una aportació des de l'exterior, que algú, algunes persones, algunes comunitats, doncs, venen i ensenyen a fer, venen amb algun tipus de creences, de pensaments, i porten aquí tot això, i aquí fan, ensenyen a fer aquestes estàtues. Bueno, doncs, l'estatuària més antiga d'Europa està a la zona del Mar Negre, a la cultura de Mailkov, amb totes aquestes figures, que també és una comunitat, una cultura que també té ja una primera metal·lúrgia. Com són aquestes armes que venen aquí? Destrals, punyals... Bueno, doncs, a la fi del tercer mil·lenni emergeix a tot el Mediterrani Occidental una panòplia estereotipada d'objectes de coure, són com aquests que heu vist. Les sepultures que es troben testimonien la posició d'aquesta nova ideologia centrada potser en la figura del guerrer i en l'elaboració de les armes que acompanyen aquestes sepultures. Llavors, bueno, m'ho he escrit així, ho llegeixo tal qual. L'aparició precoç cap al 3.400-3.300 de tombes de guerrer seria aquest primer element que lligaria l'anomalia cronològica entre l'aparició de les estàtues megalítiques i l'emergència d'aquesta nova ideologia, on l'emergència en aquestes regions del nostre entorn occidental estaria generalment una mica més tard, en relació amb la instal·lació del campaniforme. Bueno, aquí a Catalunya, totes aquestes... aquesta ideologia dels guerrers, de les primeres armes de metall, arriben amb els campaniformes, amb els punyals de langüeta, puntes palmela i tot això, arriben sempre en contextos campaniformes. Bueno, doncs, d'alguna manera, les investigacions que s'estan fent a Itàlia, al sud-est de França, reflexen que aquest canvi és anterior a l'aparició de materials campaniformes. Allà ho tenen aquests els seus primers, la seva primera metal·lúrgia és anterior al campaniforme. Llavors, ells proposen que això ve d'alguna manera per una vinguda de gent de comunitats des de les estepes, des de la Mar Negra, cap aquí. Aquesta cultura de Mailkov, que us explicava abans, teniu allà, estaria a mitjans del quart mil·lenni. Doncs tot això és anterior al nostre campaniforme, quasi mil anys anterior. Llavors, això per alguns especialistes explicaria que aquesta estatuària d'Occident
Catalunya, Península Ibèrica, França, ve originada per tota aquesta corrent de gent que té en allà la seva primera metal·lúrgia i la trasllada cap aquí. Bueno, nosaltres tenim tots aquests precedents que us he explicat, de menhirs protoantropomorfs, de les protoestàtues menhirs, que donen a les estàtues menhirs, però també tenim una metal·lúrgia que la nostra sí que és, la nostra és coincident amb els primers campaniformes. D'alguna manera, aquí podeu veure el primer mapa que us havia posat abans, amb tota l'estatuària megalítica de Catalunya, amb aquesta concentració del Solsonès, i aquí és un mapa del Miquel Cura, amb els materials campaniformes antics, els cordats, marítims i primarítims. Es veu clarament que coincideix. Bueno, doncs, d'alguna manera, a la zona de Sant Pons i Rouergue, allà als oest de França, els seus investigadors també fan concordar aquesta primera metal·lúrgia amb l'estatuària megalítica. Potser sí que hi ha alguna cosa a veure. Potser no és ni una cosa, no tenim una evolució tan pròpia i potser tampoc ve tot de fora, potser hi ha una mescla de les dues idees. Bueno, l'estatuària megalítica no està sola en el neolític, en tot el món del neolític. Hi ha altres coses, no? I jo penso que està relacionada amb altres arts que poden haver en el neolític. És una mica abusat dir-li així, però bueno, primer de tot amb l'art rupestre. Bueno, aquí tenim una gran pedra que vam trobar també el 2004 a Cala Estrada, on és una gran pedra que té amb una cara plana, té un arc i una ratlla central. És el mateix que amb les pintures levantines, ja tenim aquella pintura, aquell esgrafiat, que esquemàticament és el que apareix, el que es troba amb les altres esteles que tenim aquí a la península Ibèrica. Aquella pedra està datada en cronologia cardial. És potser el gravat o l'estatuària megalítica literalment més antic que tenim aquí a Catalunya. A Cala Estrada, l'altra figura, l'estàtua menhir, a sobre del cap té quatre cassoletes. És el segon cop que tenim un element on tenim les cassoletes datades. A Can Isard, cap a l'Osa Verdera, el poblat neolític, amb algunes de les pedres dels murs del poblat hi ha pedres amb cassoletes, allò està ben datat, amb un neolític mitjà, doncs aquesta seria la segona peça on tenim les cassoletes ben datades, perquè sempre ens trobem pedres amb cassoletes i no sabem dir-los quina cronologia poden ser. Bueno, doncs, en aquest cas, les cassoletes sí que es poden associar amb una datació. I després, en el Pla de Calma, aquí l'estela del Montseny, doncs vam poder documentar com de tots els gravats que hi ha a l'estela, hi ha rodones, hi ha quadrats, hi ha zigazagues, hi ha un grup de ratlles, de gravats, que pensem que es poden fer una lectura conjunta d'ells i farien aquesta figura femenina, de la qual hi ha paral·lels tant en l'estatuària com aquesta estàtua d'Arco, com en altres gravats de Valcamònica. Plaques i guidolets, són les plaques que es trobem dins dels dòlmens, també dins de les sepultures megalítiques. Trobem plaques que tenen la mateixa decoració que tenim amb la gran estatuària i que d'alguna manera han de tenir alguna cosa a veure. I que les trobem, són les tres de dalt, són plaques alentejanes, en allà hi ha moltíssimes senceres precioses, aquí a Catalunya tenim algunes que pensem que són el mateix. La placa d'Ídol de Borrià, que està fragmentada, però pensem que correspon a una cosa així, i la de Cova Negra, a Sant Pere de Ribes, no té cap esgrafiat, però la morfologia és igual que la de dalt.
i l'esgrafiat d'aquesta de la Busqueta és la mateixa decoració que veiem amb aquestes. Bueno, doncs, què fan aquí aquestes plaques alentejanes d'allà d'Extremadura o l'oest d'Andalusia? Bueno, casualment tenim també per aquesta zona de Catalunya i l'oest de França aquesta ceràmica de pastilles repujades, que és pròpia també de tota aquella zona. I hi ha diversos materials, diferents coses que ens connecten d'aquests territoris i que aquí veiem que estan passant coses, que hi ha gent que està circulant, movent idees, movent creences, pensaments, i que tot això no ens arriba, ens arriba només els materials, no? Però al darrere està tot això. A les ceràmiques, bueno, també els darrers anys hem començat a fer un treball amb un munt de companys per intentar veure si amb el neolític final aquí a Catalunya només tenim el Beraza, la cultura de Beraza, o hi ha algú més. Bueno, doncs, sembla ser que tenim uns primers indicis o unes sospites de que poden haver un munt de ceràmiques decorades que tenen el seu paral·lelisme amb aquests xebrons, que li diem aquestes llaçades, li diem xebrons, de tota l'estatuària del grup de Seró, doncs la tenim amb aquestes ceràmiques que també són pròpies d'aquesta zona de Segre, Solsonès, Lleida. Doncs pensem que aquell grup de Seró ha de tenir algun testimoni més amb la cultura material i que potser ho tenim amb això. Un altre punt, un buit que tenim aquí. Aquí no tenim pintura sobre dòlmens o sobre esteles i és una mica estrany, o no, però bueno, és una cosa que s'hauria d'investigar més. Jo penso que han d'haver. D'alguna manera, la gran especialista que treballa això, que és la Primitiva Bueno, a Madrid, ella defineix una zona només cap a l'Atlàntic, cap a la meitat occidental d'Espanya, la península Ibèrica, on es troben un munt de pintures a ortostats de dòlmens, que simbolitzen també amb aquestes lligasades, doncs els vestits que portava tota aquesta gent. Bueno, aquí a Catalunya alguna cosa més s'ha de dir. Bueno, ja acabant, doncs, com interpretem, com podem esbrinar què són totes aquestes figures? Bueno, en algun cas, com el de Seró, sí que hem trobat una sèrie d'evidències que ens remeten clarament que aquests gravats que porten són els teixits que portaven dels vestits, vale? A partir d'unes plaques també a Portugal, que es pot fer tot aquell vestit, és el mateix, la figura que surt és el mateix que porten totes aquestes figures. O per exemple, a la part del darrere, doncs, aquests rectangles que inicialment no sabíem què era, doncs bueno, l'home d'Otzi veiem que té uns retalls de cuir cosits que li farien una capa. Bueno, algunes coses sí que ho sabem i és fàcil, o bueno, amb una mica de feina es pot trobar, no? Però hi ha altres que no sabem, que encara queda molta feina per fer perquè no sabem com interpretar-les. Darrerament hem proposat que aquella decoració que té a lateral l'estela de Llanera podria ser uns braçalets de pectuncle que portien al braç. L'estatua menys del Pla de les Pruneres a Mollet, hi ha una part dels gravats del darrere que sí que sabem què poden ser, però tota aquesta part central tan gran, tot això no tenim ni idea de què pot simbolitzar, què pot ser això. El menhir de Castellruf, aquest és un dels tres menhirs que hi ha a Catalunya que tenen una mateixa decoració. Hi ha aquest, hi ha el menhir dels Palaus a Agullana i la pedra de Llinars, doncs no sabem què és. I les pedres de Passanant, que també són un misteri, jo considero que no són ni esteles antropomorfes ni estatues menhirs, per tot el seguit de decoracions que tenen en els laterals, però no sé dir què poden ser, no sé com interpretar-ho tot això. És una feina que queda per fer. Bueno, us deixo amb el mapa final. Actualment estem així. Jo penso que per la zona de l'Empordà
s'han de poder identificar i trobar moltes més figures. Per la zona del Vallès sortien algunes més, i sobretot la zona que sembla més rica en protoestàtues menhirs i estàtues menhirs és aquesta zona del Segre Solsonès, que esperem també que els propers anys surtin i podem trobar moltes més figures, i si poden ser en context, ser interessant, doncs molt millor. Amb això acabo. Bona nit a tothom. Bona nit a tothom, se'n sent? Estupendo. La sort de ser l'últim és que, com ja ho han explicat quasi tot, en tocarà poc. Però a quina hora hem d'acabar? Veig aquí la gent molt... Bueno, hem de deixar després preguntes, no? Bueno, intentarem fer un 15 minuts. Em poso aquí el rellotge per poder accelerar el tema. Vaig a buscar la meva presentació. Un segon. D'on surto aquí? Trobem per aquí? Que consti que no ens havíem vist i també he posat la peça de Cal Estrada. Jo començaré, em coneixeu la majoria d'aquí, em coneixeu perquè m'he dedicat durant tota la meva vida a l'estudi de l'art prehistòric. En els últims 10 anys m'he dedicat més al comportament simbòlic, a l'arqueologia del comportament simbòlic, i la meva feina aquí és veure una mica quina relació pot tindre tot aquest món de l'art esquemàtic abstracte, que comença des de la neolitització, que comporta una nova cosmovisió totalment diferent al món dels caçadors anteriors, i que a partir d'aquest moment que comença aquest procés de la neolitització és un gran canvi a nivell gràfic, a nivell ideogràfic, a nivell ideològic, i per tant això es té que anar marcant. Vull dir, el canvi social, econòmic, religiós, polític que comportarà la neolitització, doncs evidentment, ja ho sabem tots, ens ha portat fins aquí avui, no? Però el descobriment també de la metal·lúrgia considero que és un punt molt, molt important en el qual precisament tot aquest món del megalitisme s'incerta en aquest moment en el que, evidentment, el bronze, els metalls i tal seran el punt, jo penso, important del tema del megalitisme. O sigui, sense el descobriment dels metalls, possiblement el megalitisme no hagués passat desapercebut. Vull dir que a mi em sembla que està molt lligat aquests dos fenòmens, un és el de la neolitització, l'altre és el descobriment de la metal·lúrgia, el que es produeixi aquest món del megalitisme, i que ara en parlem una miqueta. Jo el que intento veure és quina relació pot haver-hi entre l'art prehistòric que coneixem a Catalunya o a la península ibèrica i què és el que tenim a casa nostra, una mica fer unes pinzellades, quatre pinzellades del que passa a la resta i fer algun plantejament, no? Bueno, aquí tenim aquests tres mapes. El mapa de l'esquerra és una mica el que ara es planteja de la zona del megalitisme a l'Europa occidental, i els mapes de la dreta, el de dalt és el que diríem la cultura megalítica o els megalits, no? els dòlmens, les cistes, els menhirs, i la part de baix, el mapa de baix, hi hauria tots els punts on es coneix art esquemàtic. Evidentment, aquest mapa, el de baix, és una mica antic, però és igual, els nuclis on es segueix trobant art rupestre són els mateixos, no? Hi ha una cosa que es veu evidentíssimament, no? Que a la zona del Llevant és el lloc on disminueix les troballes o la recerca a la zona del Llevant, mentre que l'art esquemàtic continua existint a través de tota aquesta zona. És a dir, que algú passa en quant a que la ideologia i les creences estan repartides per la península, en canvi els monuments que pertanyarien al mateix moment i a la mateixa ideologia, a les mateixes creences, no s'hi troben. Aquí ja és una pregunta sempre a fer, no? Vull dir, què passa? No estem dintre de les vies metal·lúrgiques, de les mines, de l'explotació, etc.? Bueno,
la deixem a l'aire. Eh? Voldria dir només que des del Paleolític el tema geomètric abstracte apareix junt amb les representacions figuratives. O sigui, això a vegades pensem, no, lo esquemàtic i abstracte és més recent i lo figuratiu és més antic. No, no, des del principi lo figuratiu i lo abstracte apareixen junts. O sigui, això està claríssim. Us puc dir que això són de les plaquetes del Parpalló i si veieu, aquí veureu unes zigzagues que si les trobéssim amb un dolmen pensaríem que és una plaqueta calcolítica, no? En canvi, no, això és paleolític i igualment la pintura que tenim al costat en aquesta plaqueta d'aquí, que és una espècie d'espiga, diguem-li per dir d'alguna forma, però que seria també un eix molt semblant a coses que apareixen en el món megalític. Eh? O sigui, això. El que passa en el neolític antic és el que sabem ara, és que hi ha un món, un macroesquemàtic molt potent, sobretot a la zona d'Alacant, a la resta de la península no hi ha res d'això, malgrat que el campaniforme doncs, està per tota la Mediterrània, tota la nostra vessant del Llevant, i apareixen algo que en diem aquestes formes serpentiformes tan grans que també les trobem en el món megalític. O sigui que gran part de les creences que trobarem en el calcolític i en el bronze s'estan formant ja en el procés de la neolitització. Això no cal que ho diem, però ja ho sabem. Les noves estratègies ideològiques, religioses i simbòliques del món neolític comencen, vull dir, trenquen totalment amb el passat i a partir ja del final del neolític calcolític comencem a trobar, i fins a l'edat del bronze i inclús el ferro, podem trobar tota una iconografia que es anirà mantenint. A vegades aquí és molt difícil entrar en cronologies perquè podem dir que aquesta figura es troba igualment segurament en el bronze que en el ferro, que en el calcolític, que a vegades en el neolític, vull dir perquè perduren aquestes iconografies durant molt de temps, però sí que està bastant clar que pel calcolític comencen a sortir una sèrie d'imatges que no havien sortit fins aleshores. I considero que aquestes imatges noves estan molt associades al món del megalitisme. Aviam si això es belluga, sí. Ah, no, però això no ho vull. Va. Tindríem a la part esquerra tota una representació de figures humanes, hi ha tota una variació. A la part central, aquesta d'aquí, trobaríem figures que tenen molts detalls en els quals podem veure que podrien ser homes o dones, o si hi ha detalls de sexe, o etc. Els podríem identificar, o si algun personatge porta una destral, quin tipus d'instrument podria ser, ho podríem saber-ho. Aquí tindríem una parella on veuríem els pits pintats de la dona en aquell i aquest senyor que tindria el penis que podrien identificar com una parella. No? Podríem dir que evidentment en el món esquemàtic tenim moltes més representacions que en el món funerari del món megalític. És normal perquè nosaltres treballarem en el món megalític, però deixeu-me dir que malgrat el poc que coneixem a Catalunya és molt extens i molt complex el que està apareixent o el que apareix en el món megalític també per estudiar. És a dir, malgrat que és poc, és molt i és molt complexa. Bueno, tindríem dintre d'aquesta iconografia que comença a aparèixer, tenim per una banda els animals, que també apareixeran alguns en els ortostats o sortiran en alguns monuments megalítics, i aquests elements que jo us dic del calcolític, que són aquestes figures que porten aquests bigotis que en diem oculats. Aquestes figures d'oculats estan representades molt al sud, les tenim al Llevant, les tenim pel nord, les tenim per molts llocs de, jo diria que inclús de la Mediterrània i de l'Atlàntic. Aquestes representacions, i aquí tindríem una semblanta, per exemple, a la peça de les pruneres, al cap de les pruneres, no? Que seria aquesta espècie de les celles amb el nas i els ulls fets d'aquesta manera, en aquest cas, en relleu, no? En baix relleu. I tota aquesta iconografia d'ídols oculats, aquí tenim uns quants, però n'hi ha molts més, o sigui, aquí n'hi ha uns quants més, però n'hi ha molts més, moltes més varietats. Els bitriangulars, que els tindríem aquí, els bitriangulars, tota la forma de bitriangulars, que també en són molts, les formes d'alteriformes, les formes de plaques, d'esteles, tot això, hi ha una gran diversitat en la península ibèrica. També tenim el que veurem ara, no? Els ramiformes, aquestes formes que tenim a dintre dels vestits o de les coses que es converteixen en elements que omplen a vegades la indumentària de certs personatges que estem veient.
poden ser coses d'aquest tipus, com poden ser plomes d'aus, o com podrien ser espigues, o com podrien ser moltes coses que no sabem què poden ser, però que evidentment té que fer referència a coses que coneixem i que veiem. No? Els pectiniformes, no? Que són generalment a vegades animals, a vegades les pintes que es posen com elements en el món funerari, apareixen moltes pintes, és perquè tenia molts polls i les pintes anaven molt bé per treure-se'ls, això és evident. Els esteliformes, les formes dels sols, el tema solar és un tema importantíssim, hi ha un tema arqueoastronòmic a estudiar en el món del megalitisme, hi ha treballs fets sobre el tema, no? Però moltes de les coses que no sabem què són tenen que veure amb coses que tenen que veure amb els astres o amb el moviment estel·lar. No? Després tenim tot el tema dels rectangles, que apareixen molts també en tota l'iconografia del calcolític bronze. I després tenim els instruments o les estructures, com poden ser escales, trineus, carros, també apareixen, sobretot de forma més tardana, a moltes esteles del sud-est i tot això, apareixen moltes els carros i d'aquest tipus de coses. No? Els cercles apareixen, jo diria que en tots els dòlmens, en tots els elements megalítics, que si hi ha cercles o cercles concèntrics o semicercles o aquest tipus de coses, n'hi ha a tots n'hi ha. No? I sí, evidentment, el tema de cercles és un tema generalitzat en el tema megalític. Evidentment, les armes són fonamentals també. Tots els temes de comptabilitats a través de punts o cassoletes o barres o coses d'aquest tipus és un tema utilitzat. Les sanefes de triangles, les mans, les zigzagues, tots aquests temes apareixen en pintura. Per tant, tenim algo molt interessant que ens pot ajudar a les dues especialitzacions o a aquest moment de la història, no? Que és utilitzar la pintura per datar-la a través també dels monuments megalítics i viceversa. No? Utilitzar el coneixement que tenim de la pintura per aplicar-la també als monuments. Si mirem a una altra part de la Mediterrània, per exemple, Valcamònica, no? Itàlia, trobem alguna cosa semblant. Des de lo que diríem, aquí tindríem calcolític, aquesta zona d'aquí dalt, amb els punyals, les cases, els animalets. A la part de baix tindríem el bronze, aquesta part d'aquí, i aquí baix tindríem el ferro. Si miréssim a la part de les armes, doncs veuríem l'evolució de les armes. Si miréssim el tema dels ídols, tindríem des dels ídols cuculats o dels ídols igual com les celles que té i el nas de les pruneres apareixen també com a element aïllat. Els personatges amb banyes, com hem vist en algunes coses que ha tret el col·lega aquí, el Pablo, sobre tal, aquest tipus de cornúpetes i de cornos en tenim per tot el Mediterrani i sobretot en aquests moments. No? I bueno, aquí teníem les esvàstiques i arribaríem fins a les cassoletes aquí baix, o sigui que tindríem una llarga iconografia a tots aquests llocs. I sobretot, temes que ens interessarien molt són aquests d'aquí, que tenen a veure amb els cercles, amb els sols, amb els cometes, que tenen a veure amb les espirals, amb el principi i el final, no? Una doble espiral és com la mort del Renaixement i a la vegada el mateix, és a dir, aquestes repeticions de vida i mort constants, els rectangles, els quadriculats, tot això són elements que apareixen en tota la Mediterrània i apareixen aquí també. Com us deia, si ara analitzem un element com pot ser una pedra d'aquestes de Valcamònica, on tenim els pagesos que treballen al camp, la terra, les armes, els elements de les armes, els animals, el sol, aquí el gos, no pot faltar un gos, i un element que podríem dir estrany, però que té a veure amb el món megalític i que es pot servir, els trobem a tot arreu també representats aquests tipus de representacions, no? Aquests semicercles totalment abigarrats, amb aquestes espirals a sota, tot aquest tipus de coses apareixen, i aquí jo diria que té a veure amb una suposada divinitat que té que estar vinculada al sol, al tema solar, i que té que tindre a veure amb el culte a aquest món, no? El culte solar, el culte als temes astronòmics i aquest tipus de coses. No? Bueno, si fem un repàs una mica per altres parts, Irlanda, no? Pues trobarem exactament quasi el mateix, vull dir, les espirals, les dobles espirals, les espirals enganxades, les formes serpentiformes com aquí, aquestes d'aquí, els rombos, les formes romboidals o rectangulars, aquestes les trobarem també sempre, és una constant, quasi jo diria, a les figures aquestes dels guerrers, que per mi a mi em tenen molt preocupats, no? Perquè dius, bueno, qui eren aquests personatges, no? Personatges armats i ben armats, molts d'ells, no? Sobretot amb els seus punyals, etcètera, etcètera, no? La imatge aquesta de la forma de les pruneres, que la tenim a molts llocs,
alguns bòbits que apareixen i sobretot aquests semicercles que estan que es van ampliant i que es van juntant amb altres semicercles i a sota, això no tindria que aparèixer, però apareix, les formes de serpentiformes que apareixen sempre associades a aquests temes. Aquest ja n'hem parlat, ja s'ha parlat, per tant el puc passar. El dolmen de Dombate a Galícia, l'únic interessant del Dombate és que encara queda pigment per analitzar, i un tema de la pintura. Sabeu que el blanc el feien amb caolí i estava, l'aglutinant era manteca de vaca, llavors estava aglutinant, i el vermell evidentment era un hematites, un òxid de ferro, i el negre, perquè estan repassats amb negre, era un carbó que es pot fer, agafes una branca, la cremes, no? I amb allò, amb aquest carbó, et pots dibuixar. No? O sigui, aquest de Dombate estava fet d'aquesta manera. Tenim que el que està representat aquí sota són aquests rombos, aquestes formes romboidals, aquestes formes geomètriques, els semicercles que apareixen a través del passadís que surten per aquí. Com veieu, el tenen molt ben visitable avui en dia, aquest temple funerari és impressionant. Aquests ja n'hem vist uns quants, bueno, parlat que el món, els estaliformes són molt importants, apareixen molt, els serpentiformes, les figures humanes, la nostra estimada Mimi Bueno i el Balvin, doncs, pensen que hi ha una sèrie de patrons que hem d'estudiar i que hem de trobar entre, per exemple, si hi ha figura humana, serp i punts o cassoletes, i després si trobem serps i trobem rombos i trobem animals, etc, etc. Vull dir, anar establint aquests patrons ideològics que ens puguin dir al final què té a veure tot això. No? D'aquí n'hem parlat una mica, el tema de la serp, doncs, és recurrent, el tema dels triangles, el tema dels ancoriformes, el tema de, és que és un tema interessant, per exemple, on veiem aquests ornaments del cap, aquests tocats, no? Que aquí en tindríem aquest, que també el tenim per aquí, aquest que és el mateix, aquí té la cara rodona, aquí té la cara quadrada, aquest un instrument, el cinturó apareix en tots aquests, i en aquí, per exemple, aquest personatge que també està molt esquematitzat, però que porta el mateix tocat, en el qual voldria dir que estem emparentats molt segurament, però el personatge del costat és un personatge amb banyes al cap, no? És a dir, l'acompanya una altra persona en aquest personatge. Això que t'acompanyi algú, això també és molt interessant en el món dels morts. No? Bueno, tenim tot un món d'iconografia molt interessant i molt extensa en tota la península, on podem trobar des de pintures rupestres, com us deia, gravats, per exemple, el cas del Peñato, no? el cas de Jaén, d'aquestos que estan a despenyaperros, no? I molts altres, no? Que tot això ens pot servir per anar entenent, no? Tot això que ja ho hem estat veient, els millars, etc, etc, les plaques, tot aquest món ens pot ajudar a entendre tota aquesta gent d'on provenia o què significaven exactament, qui eren, no? Aquí entrem un momentet a Catalunya per veure una cosa interessant. Jo també tinc molta fe que el Solsonès serà un dels jocs, per mi, de moment, dels principals, perquè una de les zones més importants d'art esquemàtic la trobem són aquests punts verds, que és que aquí quasi no ho veig, vosaltres ho deveu veure, hi ha uns punts verds que arriben fins a la Cerdanya i tota aquesta zona són elements esquemàtics abstractes d'aquest moment, l'única que apareix aquí és, aquesta és la cova dels Vilassos, a les de Balaguer, que hi ha coses també d'aquest món megalític i també coses figuratives, i aquests que són vermells són els tipus llevantins, que els llevantins n'hi ha molt pocs, i per tant aquí per la costa només trobaríem la Roca del Vallès, la Roca de les Uranetes, on hi ha una figura femenina, hi ha un serpentiforme, hi ha un munt de coses abstractes i esquemàtiques. Molt bé, si mirem en pintura rupestre, doncs trobarem aquestes formes de ramiformes, que en diríem, que també estan associades a aquest món de les ceràmiques neolítiques, on veiem, això poden ser moltíssimes coses. Si estigués a Amèrica, diria que és un centpeus o que és un insecte. En altres jocs diríem que són plomes, en altres jocs diríem que són, etc, són branques. És a dir, depèn de moltes coses. No? Hi ha que treballar molt sobre el tema, tenim molta feina a fer. No? El tema solar que us comentava, no? Doncs sols n'hi han per les ceràmiques de tot aquest moment. Els millars els coneixem de tota la vida. Un dels elements que acompanya totes aquestes ulls oculats amb les celles són els cèrvols, pel tema del renaixement, la mort i el renaixement de les banyes. Tenim aquestes formes que trobem com a decoracions de totes aquestes coses dolmèniques, que són aquestes franges amb aquestes ratlletes intragravades, no? Això és també és una constant. La famosa Venus de Gavà, que és una senyora que té els ulls amb uns estaliformes de sols, em sembla que m'estic passant ja el temps, amb uns estaliformes que té els ulls, té una rama, també una branca a la mà, sembla que agafa,
però que evidentment és el coll d'una gerra i per tant la panxa seria que estaria embarassada. Podria ser una divinitat dels morts i de la vida, o sigui, les dues coses a la vegada, és possible, és molt possible. O sigui, la mort i el renaixement sempre va junt en el món neolític, des del neolític va junt això. Els esteliformes que estàvem veient els trobem a les pintures rupestres, els sols, els dos sols junts, no? Les trobem en les ceràmiques de per aquí Tarragona, de Vimbodí, tota aquesta zona de per aquí d'Arbolí, tot això. També tenim elements solars a les ceràmiques, igual com com les plaques, a la zona de les muntanyes de Prades, on també tenim alguns elements megalítics, tenim també ceràmiques com la de Salomó, aquests tipus de campaniformes, no? Amb els triangles, perdó, m'hi he passat molt ràpid, tots aquests triangles i tal. Això ja no cal que ho expliqui perquè ja ho he explicat molt bé els meus col·legues. I passant una mica a les consideracions que podríem discutir ara després de la taula rodona, jo el que proposo, no? Per exemple, l'art esquemàtic abstracte és l'expressió gràfica de l'ocupació del territori i de l'espai simbòlic. O sigui, aquests elements que trobem és que estan definint un territori. Les constitucions megalítiques i els ritus d'enterrament col·lectius legitimen la propietat de la terra on moren els nostres avantpassats. Allà estan i això ho legitimita. Si tu poses uns cementiris, unes necròpolis, això ja és el teu territori. Les expressions gràfiques de l'interior dels dòlmens, al igual que les ofrenes que guarden un transfons ideològic relacionats amb el món funerari. Hem de pensar en aquest tema, no? Certes associacions temàtiques pintades o gravades indiquen el prestigi del grup concret, equits, no? Les representacions de serpentiformes simbolitzen la renovació entre la vida i la mort, les cassoletes, els soliformes denoten els cultes solars, etc. No? Moltes cassoletes tenen pigment vermell o tenen radis com de sols també. Els elements mobiliars com els ídols, les figuretes, podien representar elements protectors, divinitats, forces sobrenaturals que guien el difunt o la seva ànima a l'altra vida. Es considera que les esteles i estàtues marines foren elements protectors de la tomba. Us dic això perquè són coses que es diuen, eh? Segons aquest senyor, estic quedant afònic. Molts mites europeus fan referència a la serp, a les dones, a les coves i als sepulcres megalítics. Hi ha tota una sèrie de mites sobre aquests temes que encara avui en dia sobreviuen sobretot al nord d'Europa. Es tracta d'una societat altament jerarquitzada i amb un lideratge militaritzat, emergència d'èlites de poder i respecte, poblats fortificats, defensa del territori, colonització agrícola i control dels productors, control de les terres de cultiu, dels recursos lítics i miners, de la metal·lúrgia, control de les rutes d'intercanvi i dels objectes de prestigi. Ho deixo aquí a l'aire i moltes gràcies i si voleu comencem ja amb les preguntes. Que poden encendre la llum de dalt perquè ens veiem les cares. Gràcies. Espero que no se s'hagi fet molt avorrit, el tema. No? Bé. Us veig molt ensupits, eh? Sí, fa molt de fred, això sí que està clar, però... Algú que vulgui fer una pregunta a la taula? Hi ha moltes preguntes a fer, eh? Així m'agrada. Vinga, col·lega. Vinga, homes. És que te sento fatal, eh? Te sento fatal. És que te sento fatal. Canviem un micro. Sí, però... Sintetitza la pregunta. El projecte d'investigació del Jibaja, on està aquest company que és el Xavier Homs,
estan datant de nou un munt de sepulcres, sepulcres de fossa i de cistes solsonianes. Llavors el Xavier està dient que la datació que estan tenint d'aquestes cistes solsonianes per aquella zona és una mica anterior al que, a la datació que té publicada el Castany. La datació que té publicada el Castany és sí, entre un 3.700 i un 3.500. Sí, doncs aquesta és una mica, la que tindríem ara és una miqueta més antiga, no gaire més, però una miqueta més, però en general tot el solsonià, l'univers del solsonià i tal, del neolític mitjà ple, diguem, és antic, antic, no, està molt per sobre del primer neolític final, per això m'ha creat l'atenció perquè realment estem reculant molt la cronologia. Bueno, jo només coneixia les quatre, em sembla que són, quatre datacions que existien, o cinc, del solsonià, que va de la tesi del Josep. A mi m'encanta que reculeu, no sé com dir-t'ho. Vull dir, en el fons pensa el meu discurs, jo estic convençut de que existeix un món megalític del cinquè mil·lenni. Caldrà demostrar-ho. Però ara més o menys hi haurà una vintena de datacions pel solsonià, més o menys em sembla, però a part inclús hi ha el de la tomba de Segudet a Andorra, que també es podria definir ja sí, com a solsonià, i aquesta ja està plenament en el cinquè mil·lenni, al sí, darrer terç. Bueno, el Pablo sí, no estaria d'acord, però bueno, això ja... Bueno, la datació... Bueno, Juberriana. Vale, vale, perdón. La datació que hi ha, sí, és 5.000... És 5.350 BP, sí, més o menys. Sí, sí. Bueno, a veure, com estàs dient, i una mica a l'exposició que he fet jo, sí que estem veient que hi ha tota una sèrie de preliminars, no, d'antecedents, que bueno, inicialment... Quan vam fer el treball pel CIPSELA vam ficar tot allò junt com a precedent de tota aquesta estatuària. Jo penso que potser es pot afinar una mica a intentar veure que això precisament, aquesta de Costa dels Garrics, és una de les primeres, perquè sí que veiem que té aquest retallant al cap, però després la superfície, algú ha vist algun gravat amb alguna cantonada, però també el Jaume Bernades em diu que està tota sencera decorada. Llavors, en algun moment, si es recupera aquesta peça, es restaura i es fan els jocs amb llums i ombres i tot plegat, seria interessant de poder veure tot això abans de que peti i perdem la peça. Tinc una pregunta. Endavant. Amb la manera aquest de que l'estrada sí, hagués fet com una espècie de... En el menhir de Calestrada he vist que en la reconstrucció hi has posat les bigoteres aquestes, les escarificacions, els tatuatges o el que sigui a la figura. Hi ha algun incís? Alguna... Hi ha algun incís que a mi em fa proposar que sí, que estiguin. Això seria molt, molt interessant, per la relació. Tota la figura ja ens remet clarament, penso, a aquestes figures del grup de Sant Pons Roguere. Sí, que tots tenen aquests bits, tots. Moltes, moltes. Moltes. Però, o sigui, sí, la posició de les mans, el que pensem que són els peus, està trencada per un puesto que penso que clarament però... són els peus, el que té al darrere, o sigui, és, tots els elements a mi em remeten a aquestes figures. I llavors, esclar, està trencada per just per un sí, costat de la cara, però sí que s'adivina? Hauries de fer la teva valoració. Jo ho proposo. És que si fos així, podríem enllaçar això amb la part del sur totalment. O sigui, es podria empalmar, si ho fos, tindria molta relació amb representacions del sur de la península. Bueno, però jo he vist que té relacionat, o sigui, amb totes aquestes plaquetes que tenim aquí, sí, a l'Entejanas, sí, sí, hi ha un munt d'enllaços, de gent que corre, que puja, baixa, aquí estan movent-se coses.
Alguna altra pregunta? Val. Respecte del tema de Seró, tenim aquestes, aquest dibuix tan ben treballat que situem, el podem situar 2.500, 3.500. A quin moment situem el dibuix de Seró? Les estàtues. Sí, les estàtues. Abans del 2.800. Abans del 2.800. Val. Aquest és un treball molt, molt ben treballat, un treball que és, que requereix, que ha recorregut d'una tradició, d'una escola, d'un saber fer. Junt amb aquesta estela, junt amb aquest conjunt, es troba l'estela de la figura de la Roguerga feta amb l'abrasió, que la pregunta seria, aquesta tècnica, diguem-li, més antiga, ens està dient que aquesta estela està feta anterior a les estàtues de Seró? Pot estar feta en el mateix moment, i si és anterior a l'època de Seró, de les esteles, em refereixo, de les estàtues Menhir, si és anterior, com es produeix, ja sé que la pregunta és difícil de respondre, no? Però com es produeix el salt qualitatiu en la qualitat de la escultura de l'una a l'altra? Tenint en compte també que aquesta tècnica de l'abrasió de la estela es troba també disseminada per tot el que és la serra que hi ha al davant de Seró, la Serra de la Força, on hi han localitzats prop d'un centenar de figures gravades. Llavors, més que res, la pregunta una mica, la pregunta és com es fa el salt d'una capacitat tècnica de gravar a l'altra. I si això doncs, és el mateix, la mateixa cultura, o si situem aquests gravats d'abrasió en una època més antiga, per allò del que deies del recular. No? Em va bé la pregunta perquè pensava fer una intervenció en una línia també lligant amb la proposta de sistematització que feia el Pablo. Jo crec que s'ha de ser molt prudents a intentar, i també d'alguna manera te responc ara amb això, a fer el binomi de com més barroer més antic i com més acabat més modern, perquè no és així. Això també es fa, i ho sap bé el Ramon, amb l'art paleolític i tota l'evolució de l'aeroagorant s'ha anat a Norris quan s'han pogut datar algunes concrecions dels pigments. Llavors, a millor sí que succeeix puntualment en algun indret aquesta evolució, però agafar-ho com a sistema de recerca, com a paradigma d'anàlisi, jo crec que s'ha de ser molt prudents. Llavors, tampoc crec, i així em poso amb el Pablo, que els campaniformes tinguin massa a veure amb l'evolució de l'art megalítica a casa nostra. Jo crec que existeix un megalitisme potent precampaniforme que els campaniformes aportaran novetats més que res en el ritual funerari i a nivell social, evidentment, ja és complex el tema, però pel que fa, diguem-ne, les formes d'enterrament amb megàlits, a part de destruir-los o reformar-los, més que destruir-los, perquè en molts indrets continuen mantenint l'espai, però amb una tomba nova. Això ho saps, que a Europa hi ha un munt de refaccions. No es tracta de perdre el concepte sacre de l'indret del tot. No? S'adapta a la nova ideologia, per dir-ho així. No, llavors, per dir el Ramon, llavors, en el cas de Seró, jo crec que hi ha dues coses diferents. Hi ha un grup escultòric que esculpeix a Seró i esculpeix al Miracle i esculpeix a tot arreu, i tenim un exemplar suelto d'una altra peça feta amb una altra tècnica, amb uns altres motius, que són aliens, entre cometes, a la idiosincràsia artística o conceptual o ideològica d'aquell grup.
Com apareix aquest allí? Sembla que algú ha vist les esteles de la Ruerga, no vol dir tampoc que l'hagin portat de la Ruerga o que hi hagi algú de la Ruerga, i l'han incorporat al dolmen sense... Jo no li dono més importància. Evidentment, a la zona hi ha molts gravats i tal, fets per incisió, per abrasió, però hi són per tot arreu. Jo crec que l'aproximació més interessant per explicar tot això és també estar en la línia que ha dit el Pablo, i és que intentem relacionar també el megalitisme amb el poc que sabem de la cultura material en els hàbitats. Les ceràmiques, en aquest cas, premetàl·liques. I aquí és on t'adones que, jo que sé, que a Juneda les Garrigues tenen uns motius decoratius iguals que a la tomba de Llanera o a la balma de Vallvidrera, no em recordo el nom, del Clotà, etc. No? Llavors, que dir, aquell monument, potser que ja serà, per dir-ho d'una altra manera, a millor l'ha fet la gent de Juneda, entre cometes, o és un element que aglutina, per això deia, territoris molt més amplis dels que pensem. I és, si ampliem la cosa i deixem de veure el megalitisme com transhumància, línies de carena, etc., i intentem buscar-hi, després potser l'entendrem més. Però és una línia de treball. Jo estic dient una tonteria, però jo crec que si no estem embussats, i tot el que s'ha pogut dir ja s'ha dit. Jo volia detallar-te que no associo a l'estatuària al campaniforme aquí a Catalunya, sinó que l'associo a la metal·lúrgia. I que estic sospitant i proposant que segurament en aquesta zona del Segre Solsonès, on tenim tots aquests campaniformes antics, que Catalunya és la zona on hi ha més cordats marítims i bimarítims, doncs, i on tenim aquesta concentració d'estatuària. Doncs possiblement amb els futurs anys se trobi una metal·lúrgia precampaniforme com s'ha trobat també a Sant Ponç i Rouergue. I això explicaria potser perquè hi ha algunes d'aquestes figures, perquè tenim aquesta connexió, tenim aquí figures molt semblants amb aquestes decoracions d'allà, són gent, comunitats que venen aquí a buscar potser aquests metalls i potser casualitat, però què fa aquesta estàtua menhir del grup de Seró a la Serra de Prades? Que és també, junt amb la zona de Solsona, és l'altra zona de Catalunya on tenim documentada una mina de coure. Doncs, jo penso que potser podem lligar tot això si s'explica així. Això podria explicar aquestes coincidències. És una altra línia de treball. No. No ho sé. Tenim la teoria de què s'han fet. En pedra. Són neolítiques. Es poden fer en pedra, jo penso que es poden fer en pedra també. Això està comprovat, sí. S'ha fet experimentalment, amb destrals de pedra. No són destraletes, són destrals. Hi ha companys a França que estan fent estàtues menhirs ara amb pedres. Si busques Christian Cervell al Google, sortirà aquest company que està fent estàtues. No hi ha cap més pregunta? Diem al Jordi.
Thank you.